¿Buscas una mascarilla personalizada y reutilizable? Diseños modernos, tanto para adultos como para los más pequeños de la casa. Mascarillas sin necesidad de filtros, que permiten 25 lavados sin perder su eficacia. Por eso podemos garantizarlas bajo la normativa UNE 0065, con certificado de la Unión Europea. No dejes pasar la oportunidad de personalizarlas con el logo de tu empresa. Mascarillas Ardillas, protégete y protege a los tuyos. El servei d'atenció administrativa presencial que l'Ajuntament de Castellví de Rosanes ofereix als veïns i veïnes de Can Sunyer i Valldaina, al centre cívic del barri, es reprèn dimarts 1 de setembre, després de l'aturada del mes d'agost. L'horari del servei no varia i es podrà fer gestions i tràmits des de les 6 de la tarda fins les 9 de la nit, cada dimarts no festiu. En horari d'atenció administrativa presencial es poden demanar i deixar documents adreçats a l'Ajuntament, informar-se sobre com fer tràmits municipals, fer instàncies i també consultes. Amb la situació sanitària que tenim per prevenir contagis de la Covid-19, totes les persones usuàries del servei hauran de dur mascareta i complir la resta de mesures de prevenció del coronavirus fixades per les autoritats sanitàries. El servei d'atenció administrativa presencial a Can Sunyer i Valldaina es va posar en marxa l'any 2016 com a prova pilot durant uns mesos i, atesa la bona acollida que va tenir, s'ha continuat prestant des de llavors.